Ha passat molt de temps des que vaig començar a escriure els meus sentiments i experiències sobre les famílies d'acollida. Gairebé 9 anys. Allò important no és el temps, sinó el caramull de vivències extraordinàries que s'han succeït des de llavors. Fa por saber que hi ha infants que tenen els monstres dins casa seva. Però no són infants invisibles i se'ls pot ajudar. Jo ho estic fent. Comer. Vamos. Manel, ahí estás. ¿Vienes a la mesa, Cari? Nosaltres tenim nostres 5 peques. A poc, Nacho? Per la meva part, jo he posat 3 perits per jo. 2 que ja duia de la meva primera parella, que són el Manel, que és gran i que en té 20, i en Jordi, que en té 18. Després ve en Ivan, que té 12 anys, que és el que el meu home ha tingut amb la seva exdona. Després tenim en Nacho, que hem tingut entre el meu home i jo i que ja n'ha fet 9. En Joan, que en té 5 i és un acolliment permanent, i na Laura, que és la d'acollida temporal que tenim en aquests moments. No zapatillas al suelo, Nacho. ¿Puedes tirar? Los tiraremos. No. Encara hi ha gent que no entén per què he decidit acollir nins a la meva llar. Nins que ni tan sols sé quant de temps trigaran a marxar. Els d'acollida temporal, com na Laura, poden estar amb nosaltres des d'uns dies fins a més de 2 anys. El d'acollida permanent, en Joan, potser no se'n vagi mai, però sempre seguirà tenint contacte amb la seva germana biològica, na Marina, que està en una altra família acollidora. ¿Tú te quedas por siempre? Sí. ¿Y no te dirás? ¿Por qué? Porque cuando era pequeño no iba con nuestros padres. Sí. ¿Y ahora ya no? No, Porque no s'han curado. no. Vale. Quan se curin, no? Sí. Mirarem. I ara qui és la teva mamà? Tu, Sí. És veritat. I el papà qui és? no papá. El teu papà. I tens germans? Sí. Quants tens? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Molt bé. Qui són? Qui són els teus germans, Tete? El Jordi, Manel, en Ivan, en Nacho, la Marina i jo. I tu? Qui és tu? Aquest. Només un 20% dels casos de desprotecció infantil arriba als serveis socials. Les causes més comunes són el maltractament físic, el maltractament emocional, l'abús sexual i la negligència familiar. Totes són situacions greus que posen en risc el desenvolupament de l'infant. Per exemple, en el cas dels abusos sexuals, quants nins que han passat per ca nostra els han patit? Més dels que jo mai m'hauria imaginat. 1 de cada 4 nines i 1 de cada 6 nins han patit abusos. Afirmen que l'abús sexual infantil és un problema de considerable magnitud en totes les societats analitzades. Se puede negar lo que queráis, menos 65 estudios de 22 países. L'abús sexual toca tres pilars socials, no? Toca la infantesa, toca el sexe i toca la família. Clar, una cultura com la nostra, si barreges totes aquestes variables, et surt un tabú important. O sea, ¿qué insinuaba? Que como tenéis a gente que está loca, Pues que se lo inventa. Ja, és molt difícil reconèixer, ¿Pero para qué? ¿A qué se perquè ells no ho veuen, ells són psicòlegs i no han trobat 20% de casos. Però Llavors perquè no els estàs saben el que qüestionant, clar, però s'estan sentint qüestionats. Llavors ells el que diuen és com és possible que jo no ho vegi. Llavors amb aquesta angoixa has de treballar, llavors el que has de fer és això, no negar la realitat i ja està. Es parla de 4 condicions perquè es produeixi l'abús. Una és que hi hagi un adult motivat per abusar d'un infant. 2, que aquest adult motivat per abusar d'un infant sigui capaç de no només superar aquesta motivació, sinó cometre aquest abús.
Després tenim que l'infant no sàpiga o no pugui defensar-se i finalment que no hi hagi un entorn protector d'aquest infant que sàpiga detectar aquesta situació de risc. Bueno, molt bé, no? Molt bé, sí. Però veus la manca de coneixements? És una passada, i tenint en compte que aquí la majoria de gent que deu estar són professionals. Són dels passirs, no? Entenc. Jo penso que s'ha posat en dubte el seu treball, per mi, Clar, el dir que hi ha un 20% d'abusos i jo no los veo. Clar. No puede ser, no? Que és una mica la reacció social, també, no? I la família és la mateixa història. Igual, és la mateixa, clar. Si yo estoy en esta familia, no puede ser que haya un 20%. La majoria de casos d'assassinat de nens petits es produeixen dins la família, com a cas extrem. És a dir, que la família és protectora quan és protectora, però quan no ho és la situació de major risc per a un infant. Ja fa temps que estic cercant informació i suports professionals per a crear una fundació. La idea és fer una granja llar per a infants desprotegits i ser un altaveu que defensi els drets de la infància. Coses greus és que un dels teus pares o tots dos te maltratin físicament, per exemple. Que siguis un nen petit de 2 anys i que estiguis tot magullat, destrossat de les pallisses que te donen cada dia. O nens que han passat per negligències que són totalment apàtics, que els veus com un vegetal, que el sentes en allà i allà se queda. O que el vagis a donar un bany i simplement li vulguis posar la tovallola per damunt i secar-la o secar-lo i no te deixi tocar-los o tinguin por pels abusos sexuals que han passat a casa seva per qualsevol dels seus familiars. La gent sol vincular a cert cercle de societat els nens desprotegits i pensen que una persona amb un poder adquisitiu important o amb un poder de posició en la societat, aquests no fan res dolent. Aquests no abusen, no violen, no peguen, no maltraten, no fan negligència. És mentira, és mentira. Si ho demanàssim als que ens envolten, ens adonaríem que molts d'ells han patit abusos sexuals durant la infància. Alguns ja han començat a parlar. El abusado es un ser que incumple una regla cultural, la regla de que el niño se tiene que sobreponer a la fuerza perversa del adulto. El niño tiene que estar inmaculado, el niño tiene que estar inmune. Primer va ser un maltracte psicològic, després passaven qualque cosa física, fins que un dia va passar uns abusos. Desde luego era un Dr. Jekyll y Mr. Hyde. Pasaba de párroco benévolo al que me estaba introduciéndose entre mis nalgas hasta hacerme daño a veces. El meu mostre era una persona físicament atractiva, simpàtica, molt sociable. El que passa que, com bé dic, era un monstre que meva. Cada vez los toqueteos iban a más. La cresta para mí fue cuando la primera y única vez que me masturbó. Yo no me había masturbado nunca, ¿no? Salí corriendo del convento con una sensación de suciedad enorme. Salí corriendo. Los compañeros se reían mucho de mí y yo fomentaba muchas veces ese repudio hacia mí. Aquel tío tan miserable, tan gilipollas, que se había dejado hacer aquello, culpable de aquello, con el padre Javier, tenía que recibir su merecido. Maltratament, no record quan van començar, no ho record. Les agressions físiques, no ho record tampoc. El que sí sé és que va acabar als 19 anys. El maltratament físic, psíquic, bé, psíquic no sé si encara dura encara, i el sexual. Va dir que si jo ho contava,
pues ja no m'estimarien, que ningú me creuria, perquè jo era dolenta, perquè jo era la que ho provocava. I si jo te faig això, és perquè ho tinc que fer. Si tu no te portes bé, tothom ho farà amb tu. Què vols? Que els altres també t'ho facin. I per molt que lluités en contra d'aquest monstre semblava que tenia més força, fins que jo un dia vaig dir fins aquí hem arribat. Serà el que Déu vulgui, o el que tingui que passar, millor dit, no? Yo empecé a escribir poemas muy lánguidos, y entonces yo ya tenía algo a lo que asirme. El meu somni va ser, en part, ser policia, per ajudar els fills psiquiatres que es diu per ser el mateix. Vaig pensar que podria salvar tothom i no és així. Hola, bon dia. Avui no he vingut a fer classes d'educació vial. Avui he vingut a contar-vos un conte. Nemini vivia molt feliç amb la seva família a un poble de Menorca. Però un dia tot va canviar quan algú li va anar a visitar. Era un monstre que li feia mal i que ningú se n'adonava. Quasi totes les agressions físiques, psíquiques i sexuals passen a l'àmbit familiar. Jo crec que tots voldríem viure en una burbuja perfecta, que tota la nostra família és meravellosa, que no tenim cap problema. No, això és mentira. Qui trobeu que podria ser aquest monstre? El seu germà. Envieu-li al seu germà? El seu pare? La seva mare. Aquest cap de setmana, en Joan se'n va a veure na Marina, Hola, guapo. la seva germana biològica. És habitual veure en els nens que acollim la marca del maltractament físic. Parar molta bondat d'amargar. I com ho hem de passar amb na Marina? Molt bé. Exactamente. Però, malauradament, la violència contra els menors no té res d'excepcional. De fet, els càstigs físics són la tercera causa de mort en infants. Tens ganes de veure la teva germaneta? Sí. Ella també té moltes ganes de veure-te. Ella. Ja vull veure ella. Que xuli. ¿Un besito enseguida? Oye, ¿y tú no le das un besito? Bueno, a ver, un abrazo muy fuerte los dos. ¡Hala, qué bien! Què passa, amor? Ha sortit disparat un anell? Ah? Oh, que guapa, mem. I tu què te poses? Què te vol disfressar? Deixa-li qualque cosa al teu germanat. Mem, vine, posa les ales. Marta, I això també. esto lo cosiré yo. Un braçat per aquí. L'altre braçat per aquí. Hola, que guapa! Que Es una guapo! mariposa volar. Com vola aquesta papallona! A veure si està el teu germà per aquí. Mira, Karin! Que dos! Grana. Són magranes! Esta es para ti, esta es para papá. Que xules! Un besito. Son más grandes. Papá, son más grandes. Este es para ti, este es para mamá grande. Què fas, que t'enfadaràs? Què fas?
Anem als columpios una estoneta i després venim aquí. Anem als columpios, bé. Papa, anem als columpios. Bueno, els primers dies van ser duríssims, perquè la nina estaven, fins i tot els gestos, estaven com a no sé, com a garrotats. A més, m'escopia, m'estirava els cabells. Bé, i a poc s'ha anat relaxant fins que ha arribat a un punt que tu la veus, no? És una nina superdolça que s'aferra a tothom. A més, en el principi que un home no s'aferrava mai, estava, jo crec que era el pare el que més la devia pegar, no ho sé. Però ara, bueno, cap problema ni un. Una de les coses que a nosaltres ens va sorprendre més amb aquest nin és que quan va arribar a casa, clar, en principi actues com actues normalment amb qualsevol criatura. I amb ell, quan li volies ensenyar alguna que havia fet mal fet o recriminar-li, tot d'una, en vez de reaccionar com un altre criu, que feia, se posava els braços davant, s'encongia, però ben petitet, no. I te quedaves amb els pèls de punta perquè deies, ostres, què li hauran fet? La nina era petita, però és que el nin era quasi un bebè. Saps? El dia que te van recollir, el nin duia una cella en no sé quant de punts, Carme, vull dir, i me'n recordo que jo li vaig veure com un cop verdós a la cara a la nina, i l'assistent social em va dir, mira, només pel cos no t'assustis, perquè només quan la banyes ho veuràs, no? Vull dir que era molt evident que el nin havia rebut maltractament. Part de la meva tasca és conèixer quines associacions treballen per la protecció de la infància. Rana és una d'elles i es dedica a la prevenció de l'abús sexual. Yo veía un tío que iba allí, que me desnudaba, que empezaba a tocarme por todas partes, que me lamía por todas partes. El recuerdo de la saliva es especialmente asqueroso para mí. Mi madre me ha echado muchas veces en cara, en vez de echarle en cara al agresor que me violara, me echa en cara a mí que no lo dijera, ¿no? El mensaje constante que recibes o que recibí yo cuando era pequeña era te callas y te aguantas, ¿no? Y entonces efectivamente me callé y me aguanté. Y de hecho, quien ha sido apartada de la familia he sido yo, no han sido los agresores siguen comiendo la comida de Navidad con la familia. Este vídeo me ha recordado demasiadas cosas malas de mi vida. Ojalá cuando me pasó a mí hubiese conocido a alguien como ella. Y la verdad es que yo cuando noté que podía hablar del tema, la gente no me creyó, ni mi familia, ni mi madre. Yo esto desgraciadamente lo he vivido muy cerca en algún caso que ha estado en casa, y lo más terrible que hemos vivido no ha sido una confesión o saber de un abuso sexual. Lo más terrible ha sido que el niño no solo no lo ha vivido como un trauma, sino que ha llegado a tener satisfacciones con esto. Eso es horrible, ¿no? Es un poco este caso, ¿no? Él parece que pasa mucho tiempo que no se dan cuenta y que él mismo no sabe. O sea, ellos lo normalizan en realidad. Quizá ustedes están más sensibilizados y pueden pensar una cosa, pero ¿qué se cree en general? Si el abuso sexual se diera en un niño de mi entorno, yo me daría cuenta. Todo el mundo lo piensa, pero no sucede, la gente no se da cuenta. Por ejemplo, un buen sitio para detectarlo suelen ser las escuelas. Yo le he preguntado a 4 maestros de primaria, ¿y alguna vez te has dado cuenta que algún niño haya sido víctima de un abuso sexual? Dice, no, tú te das cuenta de la negligencia, de que no los lavan, de que no vienen de esto, pero del maltrato físico, si ves que... Pero es que el abuso sexual, yo creo que los maestros tampoco. Es difícil decirle a tus compañeros de profesión que no solamente tienen que dedicarse en el aula a trabajar el temario. Es que vamos, o sea, ¿cambiaría tanto la cosa? No siempre el abuso sexual es con penetración. Hacer que el menor toque los genitales del abusador o mutuamente, o sea, la masturbación, mostrar material pornográfico, exhibir los genitales delante del menor. ¿Quién sospecha que el marido de una, o el padre, o el hermano sea capaz de violar a su propio hijo? Y si nos dijeran que es verdad, ¿todo el mundo confiaría en lo que ha dicho el niño o creería más al adulto?
hablemos con ellos de su cuerpo, del respeto que tienen que tener, por supuesto, hacia su cuerpo y conseguir que los demás tengan un respeto hacia su cuerpo, que su cuerpo es suyo y que nadie tiene que tocarlo. Habrán padres que se opondrán a que se le hable de esto a sus hijos. Es triste, pero los quieren mantener en la inopia. Los niños están acostumbrados a que los adultos siempre tienen la razón y que siempre tenemos que obedecer a todos los adultos. Bueno, pues no es así. Uno de los derechos que tienen los menores es decir que no. Els infants que acollim estan amb nosaltres des que els pares perden la seva tutela fins que passen a adopció o tornen amb la família biològica. De vegades han patit situacions de desprotecció tan greus que a nosaltres ens afecta emocionalment. Per això, necessitem reunir-nos en trobades com aquesta. Vamos a casa. Están empezando. Ah, sí. Han acabado el curso ahora y todavía no se han estrenado. No sabéis estrenar. Nosotros empezamos en enero de 2001 cuando nació el acogimiento como programa como tal. El que ens agrada dels que fa estona que estem aquí és que aprenem molt uns dels altres, no? I compartim l'experiència i ens expliquem. I doncs el que te fa és donar-te compte de que no ets l'única que ho viu, sinó que hi ha més gent que t'entén, ¿no? Eso es guapo. A veces encontramos que nos dan poca información. Lo que pasa es que también os diré que si yo hubiera visto, por ejemplo, el informe médico de, no sé, yo me hubiera asustado mucho. Claro. Pero también No sé si hubiera tenido coraje para cogerla. Pero también tienes que ¿Y lo has tenido? ¿Y lo has tenido? Sí, porque yo vi que la niña tenía golpes, porque se veían. Ser físico es fácil. Pero nunca pensé que llevaba todos los golpes que después supe que llevaba, ¿no? A lo mejor la hubiera tratado demasiado con algodoncitos y la traté... Exactamente. Nosotros tuvimos un chico que nos daba gracias por la comida. Después de comer nos decía gracias por la comida. Bueno, mira que yo me daba en el corazón. Tenía 9 años, ¿eh? O sea, no era un crío pequeño, con 9 años, y acababa de comer y era automático, como gracias por la comida, y se te pone todos los pelos de punta porque dices, Dios mío, ¿no? La petita Laura va arribar a Ca Nostra amb només 40 dies. Alguns infants passen per greus negligències que fins i tot els costen la vida, però el que encara em sorprèn més és que hi ha nins que, malgrat ho hagin passat molt malament, adoren la seva família biològica. Es mejor tener una mala familia que no tener familia. Los monstruos no son monstruos, son personas. Y con que, aunque las personas hagan cosas espeluznantes y horribles, no solo hacen eso, también les quieren. Cuando los niños salen de ese entorno desprotector, eso no significa que siempre se haya destruido esa vinculación afectiva, y es una vinculación afectiva a la cual ellos van a querer volver. Pepa Horno s'ha endinsat en el complicat món de l'amor i la violència en la família. Les seves conclusions han escandalitzat a molta gent. Violencia es todo aquello que daña el desarrollo de quien la vive, sea un adulto o un niño, y que se ejerce desde un abuso de poder. Cualquier persona a la que nosotros queremos tiene poder sobre nosotros, tiene la capacidad de hacernos felices y la capacidad de hacernos sufrir. Començàvem l'any 2010 i realment un fet significatiu, molt significatiu que afrontam enguany l'equip és tot el que ha estat l'increment de derivacions al llarg de l'any 2009. En aquests moments estem al voltant de 370 nins que tenim en aquests moments a càrrec nostre. La violència no es troba només a les actituds més evidents. Es troba amagada, darrere moltes accions a les quals no es dona importància, que ens marquen per tota la vida. Si això arriba a un extrem, provoca la intervenció dels serveis socials. Però altres vegades la violència roman silenciada com a part de la vida quotidiana.
Las formas de violencia más comunes dentro de la familia son la negligencia y el maltrato emocional, y son las menos detectadas, porque la gente las emplea sin darse cuenta a veces de que lo está haciendo. Cuando una madre o un padre le dice a su hijo, eres un inútil, no vales para nada, si haces esto te voy a dejar de querer, cualquier día te dejo tirado en la calle, no vas a llegar a ningún sitio, etcétera, etcétera. Frases que la gente emplea sin necesidad de llegar a poner la mano encima a un niño. La gente tiene que entender que eso hace daño al niño, que eso es una forma de violencia. N'Elisabet i en Joan van viure situacions de desprotecció, però des de dos costats diferents. Ell com a infant, ella com a mare. Cuando tú estás en una pareja, vives malos tratos, estás mal, estás amargada, no tienes ganas de levantarte, no tienes ganas de vivir y tienes contigo unos niños que te piden cariño porque a lo mejor estaban desatendidos en todos los niveles. A lo mejor pues no tenían unos zapatos como tocaban o iban descalzos o no iban bien vestidos o había falta de higiene o lo que sea. Yo creo que una madre con decir yo les doy cariño es suficiente. Y no es verdad. Uno se da cuenta, pero cuando sale de ahí. Mon pare era bastant alcohòlic i això a casa se respirava a vegades ambients durs, no? de malestar entre el pare i la mare. No? I potser estàvem tot el dia sense, o mos quedàvem a casa des de molt petits, cosa que un poc de negligència, no? De no poder col·locar-nos sempre on podien. No? Y estás en una situación que además te haces daño a ti misma, porque como no ves la realidad, te encierras en ti misma y dices no, y no, pero por miedo a sufrir tú, no a sufrir los niños. El canvi d'anar a viure de casa, teníem 7 anys de viure a una casa amb els teus pares, a passar a viure en el centre amb, ja t'he dit, amb 300 nins, monges, educadors, era un poc fred en el principi. Sé que els meus pares, quan ens vàrem internar a la llar, ho fem per un bé nostre, i crec que la infància que he tinguda és de les millors infàncies que poden haver. Tú te encontrabas en un centro de acogida para mujeres maltratadas. Sí. Con tus 2 hijos mayores. Sí. Tus 2 hijos pequeños estaban con familias acogedoras. Exacto. Tus hijos eran testigos de toda esa violencia, ¿no? Directos, ¿no? Sí. Pero ellos recibieron también directamente parte de esa violencia. Sí, ¿De qué manera? Por supuesto, la niña ya era grande. La niña a lo mejor lloraba o decía no, papá, o lo que sea. Y él cogía a la niña, la empotraba contra la pared o la empotraba contra el sofá o decía, tú te callas. Y la encerraba en un corral. En un corral. A lo mejor eran las 2 de la mañana. Y este poblado pues era un poblado que habían ratas más grandes que un gato. Y la niña tenía que estar allí con el frío, viendo las ratas por allí, viendo... En fin, yo sé que he sido una mala madre. Sé que he sido víctima. No, tú no has sido una mala madre. Tú no has sido una mala. Has sido una madre que por una serie de circunstancias no has podido dar lo que tenías. Porque yo tenía muchos remordimientos, yo me sentía muy mal, porque yo decía, jolín, son criaturas y... Como aquel que dice, yo he llegado a pensar que les he destruido su infancia. La gente no decide pegar a sus hijos. La gente se encuentra pegando a sus hijos por desesperación. Esto no es algo educativo que estoy haciendo por el bien de mis hijos. Es algo que estoy haciendo porque ya no sé qué hacer, porque ya no sé cómo manejarlo. Todos, si nos ponen en un determinado momento, en unas determinadas condiciones y con una determinada historia, vamos a hacer cosas que lamentaremos el resto de nuestra vida. Y significa reconocer nuestra propia vulnerabilidad y significa reconocer que esto le puede pasar a nuestros hijos. La història d'en Joan Àvila m'emociona especialment. Bergan! Ara és un pintor reconegut, però fa anys els seus germans i ell varen patir negligència. Me fa res aquest, vaig mirant què tenc. Però mira, aquí tenc aquest del Playmobil. Malgrat tot, encara recorden la seva infància amb tendresa.
Playmobil recollint la contaminació. Un poc em recorda aquells temps, no?, de quan eres petit, que jugaves allà a la foganyeta, els diumenges i te passaves 3 dies muntant una ciutat. Aquell dia que teníem fam. Anem a fer alguna de dinar, que aquí no ve ningú. I vam posar a fer foc a la sartén allà en el foc. Aquí encara m'ho vaig salvar, jo. Sí, M'ho vaig cremar poc aquest dia. Sí, jo no sé, jo feia voltaretes per la cuina, per sortir. Igual que a vegades que no entraven, perquè quan se van separar el papà i la mamà, i ell volia que volia veure el mos i que això... Quan venia a cercar el mos, que mos treia pel balcó, i jo vaig haver de ballant des del balcó fent ràpid per obrir la porta per de fora. Sí, en aquest sentit sí que te sento una mica que no ha estat tot el temps ta mare damunt, ni tot el temps t'ha estat reganyant, no? Perquè no ha estat, ni t'ha dit hola, bon dia tots els dies, ni t'ha dit bona nit totes les bones nits. I clar, no ha estat ella, i li agafes carinyo a l'educadora que t'està cuidant, és la que li agafes el carinyo, que te veig després una mica. Sí, a més t'acompanyaran al futbol. I el que t'afecta després realment quan és gran i diu, home, pues sí, pot tenir un ressentiment d'aquestes coses. Els infants acollits mantenen el contacte amb les famílies biològiques a través de visites. De vegades són positives per a ells, però d'altres, els infants pateixen obligats a veure una persona que els ha fet molt de mal. De tot això en parlarem avui. Les famílies cangurs, les famílies d'acollida temporal, tenim molt que dir, no?, respecte del programa, no?, vull dir, de com ens organitzam, de com articulam la cosa, perquè teniu l'experiència que teniu vosaltres. Yo estoy un poco hasta las narices de los de las visitas. No tienen en cuenta nada la opinión del niño. N'hi ha qualcun que només sabeu de sa mare ja la rechacen totalment. El nen ha tingut 8 mesos seguits cada setmana a visita. I cada setmana era un dia o dos sense dormir vespre somiant bebès de 4, 5, 6, 7, 8 mesos, cada semana el mateix problema. Exactamente. Pero eso es porque los entendidos de verdad en ese tema de ginecología y demás, de todo un embarazo, lo dicen. O sea, los niños sienten todo el embarazo de la madre y todo lo bueno y malo que les hemos causado. Això tu contes, i jo te conec i te crec, però costa d'entendre. Perquè clar, aquesta mare, des que el nin ha sortit d'ella, mal no li ha fet. Clar, la postura que és molt garantista, la llei espanyola, diu, però aquest nin, sa mare, quin mal fa. I realment sí que és vera que una de les coses que pot servir aquest Consell de Famílies és per conscienciar en els polítics, en els jutges, que els nins pateixen. Vull dir que serà difícil d'explicar o d'entendre, però que un nin que ha patit un maltractament, independentment que tinguem arguments per defensar-ho, hi ha una realitat i és que plora. I enguany amb bebès mos ha passat amb un parell. Però bebès que han llevat de dies, vull dir, que dius? Però clar... És una vergonya que no se modifiquin les lleis, que els jutges segueixin equivocant-se de formes tan greus per les criatures, que quan la justícia demana una prova física, tu trobes una criatura que ha sigut abusada. La prova és evident físicament amb un examen. La criatura xerra, però se perd una prova genètica de l'abusador, el juicio quede concluido porque no hay la prueba contundente, porque se ha perdido esa prueba de camino de aquí al laboratorio. Això és impossible.
No siempre las causas de desprotección o de desatención obedecen a padres o a madres o a familias que no quieran atender a sus hijos, sino que muchas veces es porque no pueden o porque carecen de los recursos o las habilidades necesarias para poder llevarlas a cabo. Interesamos que se fije un régimen de visitas amplio para que mis representados puedan estar con su hija atendiendo a que las relaciones entre ellos son muy buenas, tal y como probaremos en este juicio. Siempre deben agotarse previamente todos aquellos recursos o todas las posibilidades necesarias para que el menor pueda reintegrarse a su familia biológica. El tribunal procede a fijar nueva fecha para la continuación del juicio, que ahora se interrumpirá el próximo viernes día 18. Igual que en la violència de gènere les dones tenen el que se diu ara un judici ràpid, els crios també els tinguin. Que no es facin esperar 2 anys per tenir un judici, y això son lleis que han de cambiar. Bueno, pues el tiempo pasa, los niños crecen y un año de vida de un menor pues es muy importante. Es necesario adoptar una decisión que repercuta favorablemente al interés del menor. ¿Cuál es esta? ¿La adoptamos ya con riesgo a equivocarnos o por el contrario esperamos un poco más de tiempo, estudiamos bien la situación, permitimos la posibilidad del reintegro del menor con su familia biológica, intentamos un acogimiento y pasa un determinado tiempo que luego también ha repercutido negativamente en el menor? ¿Cuál es la solución correcta? Pues ojalá lo supiéramos. Lo que sí puede haber afectado negativamente a la niña es haber sido separada de su madre desde tan temprana edad, integrándola primero en una familia canguro y después con unos familiares con los que hasta ese momento no tenía contacto alguno. Nadie ha dicho en ningún momento que la madre no quiera a la niña. Efectivamente, la quiere. Estamos hablando de un problema de habilidades parentales, de una situación familiar absolutamente caótica, desorganizada, con problemas de alimentación, con problemas de higiene. Desde el año 96 se está tratando precisamente de habilitar a estos padres en la adquisición de esas habilidades para poder hacer frente a las necesidades de sus hijos. Ha sido imposible acceder precisamente a estas habilidades de los padres para poder recuperar la situación de los hijos. De acuerdo, pues queden los autos listos para la sentencia. Mamá, lo puedo pintar como quiera. Con colores bonitos, cariño? Vale. Que tú pintas precioso. És increïble veure com en Joan i altres infants poden arribar a superar tot el que els ha passat per dur que sigui. Ho fan gràcies a la seva pròpia força i a un entorn que els ajuda i els permet expressar el dolor que han sentit. Això s'anomena resiliència i és el que fa que, després d'una infància de traumes, es pugui tenir una vida d'èxits. Boris Cyrulnik és el més important investigador en la resiliència. La seva feina ha marcat un abans i un després en el tractament dels infants traumatitzats. Parmi les enfants résilients, il y a un nombre très élevé d'écrivains, de cinéastes, de peintres, parce que c'est dans le refuge dans l'imaginaire qu'ils ont pu supporter l'horreur du réel. La définition la plus simple de la résilience, c'est d'étudier les conditions de reprise d'un développement après un traumatisme psychique. Aujourd'hui, dans nos sociétés, il y a des centaines de millions de vilains petits canards, c'est-à-dire d'enfants abandonnés ou d'enfants non entourés affectivement, parce que l'abandon, c'est pas que l'abandon dans la rue, ça peut être l'abandon dans les maisons aussi. Il y a une mort des neurones parce que l'enfant est en carence affective. I es frena? Amb què frenes? Amb aquest? Xavi! Hola, cariño, ¿cómo estás? Na Fanny va ser la primera mare d'acollida d'en Joan i jo vaig ser la mare d'acollida del seu fill adoptiu, en Robert. De qualque manera, ens hem intercanviat els fills. 2 infants que han passat el pitjor i han sortit triomfants. Són el viu exemple de la resiliència. Parmi les mécanismes de défense les plus positifs, il y a l'altruisme, la mentalisation, la rage de comprendre, l'humour et la créativité.
Alors l'altruisme, on se rend compte que les bébés blessés, très souvent, s'intéressent aux autres. Si je suis altruiste, je vais chercher à vous aider parce que j'ai été blessé. Je vois que vous êtes blessé, donc je sais ce que vous sentez, donc je me sens proche de vous. Robert, tu te'n recordes quan va arribar el petit a casa teva? Sí? Jugaves amb ell? És que no xerrava, era més d'estar... Te cridava, però no... Anava més a jugar tot sol, no era de compartir jocs. Tenia sempre la cara molt trista, això sí que és vera. I unes ulleres fins aquí, sí. Tot blanc... Blanc no transparent era, i superprim. Ara no té color. Le monstre qui reste au fond de nous, c'est celui qui souffre en secret. Si je souffre en secret, et si je n'ai pas de possibilité de me calmer, si je n'ai pas de possibilité de parler, ou d'écrire un roman, ou d'en faire une œuvre d'art, le monstre va surgir contre vous. C'est parce que je n'ai pas assez travaillé mon processus de résilience. Si je l'avais travaillé, je serais devenu altruiste, j'aurais fait quelque chose de ma souffrance, et le monstre se serait évadé. Il n'existerait pas. Avui sento un altre tipus d'orfandat, diferent de la que sempre he sentit. Sempre he tingut la sensació que jo era del món sencer i de ningú, amb un sentiment de solitud que m'ha convertit en una persona introvertida. Ara sent la necessitat de tornar als meus orígens, a Badalona, però abans d'això tinc una cita. Perquè aquest és un viatge pel passat, però també cap al futur. Please turn off all your electronic equipment now and ensure that your seatbelt is fastened, your seat back and table are in the upright position, and your hand luggage is safely stowed away. Thank you. Bon dia. Hola. Noemí Pereda. Sí. Bon dia. Soc la Carla Pedro. Molt de gust. Et sembla que baixem cap a baix? Perfecte, on tu vulguis. Molt bé. Així estem més tranquil·les. Aquí al departament. Quan faig classe els dic als alumnes, no? La família tendeix a protegir-se i és molt més fàcil creure que el nen menteix que creure que el que està dient és veritat. Perquè si creuen que el que està dient és veritat, cal fer una sèrie de canvis, i aquests canvis fan molta por, no? Llavors la família que tendeix a seguir amb aquesta estabilitat és una estabilitat falsa, no? Perquè realment no hi ha cap felicitat familiar. Esto es mentira. Aquí tu treus un text que dius que ara se tipifica els problemes de la infància perquè ara se li ha donat els drets que tenen. En aquest tema estic movent-me molt des de fa un temps, molt a poc, perquè tinc moltes desconeixences per muntar una fundació, per aconseguir no només fer prevaler aquests drets propis que ja tenen, sinó per crear de nous que no existeixen i que haurien de tenir. Totalment d'acord. Això és el que passa, que els nens no tenen, moltes vegades es diu que els nens no tenen drets complerts perquè no són ciutadans complerts. Perquè, per exemple, no tenen dret a vot. Aleshores, quina pressió poden fer socialment si no poden ni escollir els dirigents que tenen, no? Llavors, clar, tot això ho hem de fer els adults i per això estem tots treballant, no? I tu veuràs aquests nens com van i tu ets la millor observadora d'aquests nens. I tu no pots dir què passarà en 50 anys, però tampoc ho pots dir un nen que no ha patit aquesta experiència. Amb la qual cosa el que estàs fent és el que està ajudant a que aquests nens tirin endavant i siguin nens igual que la resta d'infants, no? I jo penso que has de seguir treballant en aquesta línia i qualsevol suport que necessitis, aquí estem. Comptaré amb tu per muntar tot el tema de la fundació, sobretot no fa falta gent preparada com tu. Perfecte. Jo no puc dir que hagi tingut una infància digna, senzillament és que no he tingut infància, ni indigna ni digna.
De cara a la societat de Badalona, la meva família era una família bé. Jo era una nina per anar a l'acollida, perquè m'atraiessin d'on era. I és la primera vegada que torno a Badalona, a la meva terra, ja sense tenir cap dels dos vius. I no està sent fàcil, però per una banda tinc una pèrdua important, però per altra banda, desgraciadament, també tinc una lliberació. Ma mare va estar treballant molt de temps en una sala de bingo de safata a Barcelona i el bingo en aquells moments feien que ma mare arribés a les 5, 5 i mitja del matí a casa. El meu pare havia nascut per ser lliure, per no tenir responsabilitat, per fer el que li dona la gana. En aquell moment el pòquer i tot això era il·legal. Hi havia sales clandestines a Badalona i ella jugava. I clar, si te descuidaves, se podia jugar a la casa, al cotxe, als mobles del pis. I jo he conegut totes les hores de tarda, de nit i de madrugada sola. I ma mare la veig a les 4 del matí amb un ganivet a la porta esperant que el meu pare no torni a casa i decideixes fer-te sonàmbula perquè així tens excusa per passar tota la madrugada aixecant-te i te'n vas a l'escola sense haver dormit ni mitja hora seguida i damunt te fan sentir culpable. Igualment. Com esteu? Bé, molt bé. La Fina t'està esperant. Sí. La Fina. Hola, què tal? Bé, tu, carinyo? Bé. Bé, Us he portat magdalenes. Només has de posar el cafè. Bueno, ja ho farem. El monstre de les galetes no podia fallar, no? Unes quantes magdalenes. Com va tot, Fina? Bé. Bé, de veritat? Bueno, per dir alguna cosa. Un dia ens vas trucar que eren les 2 de la matinada. Que va ser quan ella se'n va anar i es va quedar allà tota la nit amb tu. Sí. Quan jo m'anava cap a casa, així, tan petiteta, caminant pel carrer i amb tu al costat i contant-se les nostres històries i pujava a casa i no hi havia ningú i si hi havia algú no anava bé, jo no volia ni regals ni res. Jo només volia trobar una família com la que havia deixat el canal Berenena, no? Jo, sincerament, quan veia que d'allò patia molt per tu, encara que no t'ho sembli. I a vegades parlàvem amb la Montse, la Maria Carme, i sempre parlàvem de tu, perquè és el que dius tu, al estar sola així, i deies, té una infantesa que no coneix la tranquil·litat ni quan és tan joveneta. La seguretat, no? Sí. Però bueno, mira. Estaves tu, Fina? Estava jo i això. Bueno, perquè considero com si fossis una filla meva i això sempre és un apollo. Guapa. Otro. La societat sabia el que passava a casa i sabia que jo pujava sola i sabia que m'abandonaven a diferents soles pel carrer i sabien que a vegades no menjava i se posaven una vena. És aquí. És aquí? Sí. Aquí vaig estar des dels 4 fins als 12. I aquesta és l'etapa que sí o sí borraria del tot. La pitjor.
espero aconseguir arribar al final dels meus projectes perquè ningú hagi de passar per res del que jo vaig passar. Que si no ho hagués passat, tal vegada avui jo no estaria lluitant per la infància. M'hauré de sentir contenta. Ha valgut la pena no tenir infància. Todavía no se ha creado en la sociedad española un fondo cultural que permita que estas experiencias nuestras sean aceptadas. Mira, muchacho, lo que te ha pasado a ti le ha pasado a otras personas. Y esas personas pueden hablar. Y esas personas no es que puedan hablar, sino es que están hablando. Si algú va fer els camins que hi ha avui i tots caminem per ells, és perquè algú ha fet aquests camins. Per què no podem fer nosaltres un camí nou? Per què no podem obrir aquí una carretera que antes no existia i ara hi ha la carretera? Perquè ens ha interessat muntar una urbanització nova? Doncs muntem una carretera nova a la protecció de la infància. Mis dos hijos ahora están en una familia y yo saco lo positivo, que están bien atendidos, que disfrutan, que tienen un tiempo para ellos. Yo tengo un tiempo para mí, para reflexionar, para mirar, incluso para soñar. Tot el que nosaltres sapiguem, vosaltres, nosaltres, els altres, tots, i no faguem res, tan culpable seràs tu com el nostre que ho ha fet. Hoy, además de estar nuestra familia aquí, estáis los que formáis parte de mi vida. Gracias a todos porque sois un poco el antes y el después. Gracias. Què ens durà l'any nou? Seguirem pensant que a prop de nosaltres no hi ha infants que sofreixen? Seguirem pensant que Ca Nostra és una bombolla ideal? O, pel contrari, decidirem obrir els ulls, aturar la nostra pròpia violència i tractar els nins amb la dignitat que qualsevol persona mereix? En aquest compromís em trobareu.
perquè la infància podria estar molt més protegida del que està. I els responsables ho saben. No hi ha que espantar-se per parlar d'aquests temes, no? Perquè els nens tenen drets. El que passa és que potser hi ha altres col·lectius que prefereixen que els nens no sàpiguen que tenen drets. Però clar, aleshores els tenim totalment indefensos, no? On a besoin, on a envie de le croire que nos enfants sont tout le temps heureux, parce qu'en effet, on voudrait qu'ils soient tout le temps heureux et on fait des efforts pour les rendre heureux. Et en fait, ils souffrent. No es cierto que la infancia esté desprotegida, pero con la misma contundencia hay que afirmar que hay cosas que sabemos que deberíamos hacer y no estamos haciendo. Que hoy en día sabemos las medidas que debemos tomar y que si no se están tomando no es porque no sepamos cómo hacerlo, sino porque no hay la voluntad política y social de hacerlo. Com està l'aigua? Bien. Està bé la temperatura? Sí? Hem passat històries dures, històries que no creus que te passaran mai, les hem hagut de digerir nosaltres i a vegades hem pensat tal vegada és el moment d'aturar. És a màniga llarga ja. Quan el darrer infant que sortia de la classe li digué adeu, el somriure de la mestra s'averí. Però llavors són les 8 del vespre, te'n vas a posar a dormir els teus fills al nit d'acollida, el mires, l'arropes i dius, no m'aturo. No m'aturo mai, per sempre, vamos.